parlaré una miqueta de les alternatives a la banca. És un tema molt ampli en el que es podrien dir moltes coses, només tinc 20 minuts, llavors intentaré fer una miqueta de ventall d'iniciatives i especialment amb les que estic implicat i puc explicar més directament. O sigui, bueno, d'entrada, el que hem de saber és que amb la qüestió dels diners hi ha un monopoli, que és el monopoli que depèn del Banc Central, no? El Banc d'Espanya, el Banc Central Europeu, etc., que significa que tot el que va en compte de 20 dígits ha de passar per ells. Qualsevol entitat bancària que pugui fer-se transferències amb altres entitats bancàries ha d'haver estat acceptat pel Banc d'Espanya i per tant està sota el seu control. Això vol dir que les alternatives que tenim a nivell bancari doncs, estan limitades per això. Llavors, com sabeu, aquí a l'estat espanyol hi ha algunes opcions d'entrada en el que són comptes corrents, que són menys dolentes que com les que tenim aquí davant i d'altres de Santander, BBVA, etc., les principals, que són les que podem escollir a l'hora de quan editem un compte de 20 dígits. No? Aquestes són les cooperatives de crèdit, que no hem de confondre, no, quan dic cooperativa de crèdit no és ni Fiare, ni COP57, ni cap alternativa, diguéssim, de les que poden ser més vinculades als moviments socials, sinó una cooperativa de crèdit pot ser una caixa rural o una caixa professional, Caja Laboral del Grup Mondragón, que també és una cooperativa de crèdit, és a dir, són entitats que no estan participant d'aquestes fusions i d'aquesta desaparició de les caixes perquè tenen una altra forma organitzativa. Llavors, són les opcions menys dolentes que tenim, com pot ser doncs, col·legis professionals, caixa d'enginyers, caixa d'arquitectes, etc., o caixes rurals. A banda de les cooperatives de crèdit, tenim una altra opció, que és Triodos Bank, que no és una cooperativa, és una empresa privada, però que té una, per tant és menys democràtica inclús que una cooperativa de crèdit, perquè funciona per accionistes, però a l'hora d'invertir inverteix en projectes amb un valor social ecològic, per tant la inversió està millor dirigida que les cooperatives de crèdit que he comentat, com les caixes rurals o que d'alguna manera també inverteixen en accions, en bolsa i en tot això, però són molt més petites i no estan participant d'aquestes fusions. Llavors, a partir d'aquí, qualsevol alternativa que creem en algun punt ha d'utilitzar alguna d'aquestes entitats. Històricament, la primera alternativa, diguéssim, bancària que es va fer a Catalunya és COP57, que és una cooperativa de serveis financers. Per tant, no és una cooperativa de crèdit, no està sota el control del Banc d'Espanya, és a dir, està sota el control del registre de cooperatives i de l'àmbit cooperatiu, però no del Banc d'Espanya, i que a partir de fa 5 o 6 anys es va començar a expandir per l'estat espanyol i ara hi ha COP57 per molts punts de l'estat. És un lloc on es ficaria estalvis i que es financien projectes cooperatius o projectes amb valors socials, etc. Que en els últims anys ja ha crescut bastant i és una iniciativa molt consolidada. Funciona amb uns petits interessos tant pels dipositants com pels creditors i en base a això es financia i aquest és el seu funcionament. De fa 4 o 5 anys enrere es va posar en marxa una altra iniciativa que és Fiare, el que es diu el projecte Fiare, que és una iniciativa per arribar a ser una cooperativa de crèdit, ¿vale? Com l'has dit abans, però ètica, és a dir, que alhora fos ètica i tingués un funcionament compromès i alhora fos democràtica internament. Però per aconseguir això té que reunir una quantitat de diners molt important i encara no ha arribat a la fase en el que pugui presentar-se al Banc d'Espanya per ser acceptat. Llavors, mentrestant no sigui així, funciona com una delegació de la Banca Popular i Ètica, que és una cooperativa de crèdit a Itàlia, que funciona sota principis cooperatius i ètics, i mentrestant els diners que es fiquen a Fiare, doncs van cap a aquesta Banca Popular a Itàlia. Per tant, no es queden a l'estat espanyol. Fiare també s'està extenent arreu del territori i existeix per tot l'estat, té una oficina també a Gràcia i també està operativa. El que passa és que a Fiare no s'hi poden ficar els diners de manera individual perquè els comptes que es creen estan a Itàlia i sols són per entitats. Si no es formula compte ficar-lo així a nivell individual. Per això comentava que els 20 dígits de moment són els de cooperatives de crèdit o triodos com a opcions més a curt termini. Llavors, podem anar creant opcions que tot i que utilitzem alguna entitat de 20 dígits,
ens permetin anar-nos organitzant per reduir el seu ús. És a dir, doncs igual hi ha moltes persones que no volen tenir un compte corrent al seu nom en cap d'aquestes entitats. Doncs organitzant-nos en cooperatives, organitzar-nos de manera col·lectiva, podem anar treballant alternatives d'aquest tipus. Aquesta és la, bueno, part de la línia que des del moviment de la Cooperativa Integral Catalana estem treballant progressivament. En aquest marc, fa uns mesos s'ha creat una iniciativa que és CAIX, que és una cooperativa, CAIX vol dir Cooperativa d'Autofinançament Social en Xarxa, i que és una, diguéssim que legalment seria semblant a COP57, però dintre del marc de construir una alternativa més fora del sistema. En el sentit que és una opció que és sense interessos, que és assembleària, i que tracta de també donar eines a les persones que vulguin reduir el seu ús de la banca. Llavors es tracta d'organitzar-nos en col·lectiu per als diners que necessitem ficar en un compte bancari perquè no volem tenir a la butxaca o perquè volem que siguin útils per projectes socials, doncs els puguem ficar en qualsevol moment en un compte corrent que tingui CAIX, però en un col·lectiu, que pot ser en una cooperativa de crèdit de les que he comentat abans, i també quan nosaltres necessitem els diners un cop al mes el podem treure. Podem picar, podem treure els diners a mida del que necessitem. Això és una iniciativa molt, bueno, molt recent i que encara necessita pues, que hi hagi gent que s'impliqui, que dediqui hores i que es puguin expandir. Ara mateix CAIX no té més de 40 socis. És una iniciativa que està començant i que l'objectiu també, amb la línia del que treballem des de la Cooperativa Integral Catalana de sortir del sistema, és una també cobertura a projectes de transformació social que no tinguin una entitat jurídica, que no tinguin una legalitat i que puguin d'alguna manera tenir suport de persones que hi creguin sense tenir-se que vincular al funcionament estatal i de la legalitat. No? Aquesta seria una altra, diguéssim, de les característiques de CAIX que fa sentit que existeixi a més a les entitats que he començat abans. Al final, part dels diners de CAIX poden estar a COP57 o poden estar a FIARI o poden estar a altres entitats amigues, perquè al final els diners que no s'estan en cap projecte doncs han d'estar en algun lloc. També paral·lelament a això es tracta d'anar creant alternatives que ja vagin més enllà de del diner oficial. I per això doncs un dels eixos de treball que tenim és la creació de xarxes d'intercanvi amb monedes socials que puguin generar un sistema monetari al marge del sistema monetari oficial. Això cada vegada hi ha més xarxes a Catalunya que ho estan promovent, que ho estan fent servir, i d'alguna manera és un entremig entre funcionar sense diner i funcionar amb el diner del capitalisme. No? Una moneda social està gestionada per l'assemblea, es pot vincular les prioritats que tinguem de manera assembleària i per tant no està sota el control del Banc d'Espanya ni de tota aquesta tropa. I pot ser una forma d'entrada a petits comerços, a petits professionals, a petits pagesos que comencin a facilitar l'accés als seus productes a través de la moneda social, com un pas que també pot ser l'intercanvi directe i ja no l'ús dels diners, o que pot ser l'intercanvi de temps. En aquest sentit, al final la moneda és una forma, és un sistema de confiança i com a tal podem crear el nostre sistema de confiança al marge del sistema oficial. Aquest sistema de confiança funcionarà a mesura que siguem més els que confiem i que per tant el fem possible, que aportem el nostre treball, la nostra capacitat de crear, de construir d'intercanviar, etc. En aquest sentit, podem arribar, o sigui, com que al final una moneda social funciona amb un sistema informàtic en el qual anem posant els comptes a favor i en contra que tenim i per tant el saldo que cadascú té dintre d'aquest sistema de manera transparent, aquest sistema virtual el podem fer anar també amb euros virtuals, és a dir, imaginem-nos que tots fiquem els diners en un mateix compte bancari i a partir d'aquí ens fem uns saldos virtuals i comencem a intercanviar. D'aquesta manera podem tenir relacions econòmiques inclús amb euros entre nosaltres, però sense tenir que anar fent transferències, pagant comissions, utilitzant diversos bancs de manera individual, etc. Per tant, el mateix funcionament que tenim amb la moneda social el podem tenir, si volem, amb els euros, que li diríem amb ús dels euros, de manera virtual. Seria com crear-nos un PayPal, molta gent sap què és el PayPal, doncs crear-nos un PayPal cooperatiu autogestionat. Això està a les nostres mans i ara mateix hi ha gent a nivell informàtic que està treballant perquè pugui ser possible en un futur proper.
i per tant doncs, vies de reduir l'ús dels comptes bancaris i de la banca convencional existeixen a mesura que ens anem organitzant. Això també és una opció per a les persones que en un moment donat siguin insolvents, que no puguin tenir un compte corrent perquè els embargaran a través d'algun deute que tinguin amb algun banc o amb Hisenda o amb qualsevol entitat del sistema, i per tant si tenen els seus diners organitzats en cooperativa doncs poden fer-ne un ús quan en tinguin necessitat sense el perill de que li puguin embargar, i per tant d'alguna manera mantenint l'entitat jurídica cooperativa a peu entre el sistema i fora del sistema, però estan les persones més al marge del sistema. Aquesta manera de funcionar també l'apliquem a l'hora de poder generar espais de treball al marge del sistema capitalista. Això és una de les opcions que dona també la Cooperativa Integral Catalana, que és que si tu no vols pagar autònoms o no pots perquè és massa car i no és viable pel que factures, doncs pots donar-te d'alta a la cooperativa, facturar amb la cooperativa i no estar donat d'alta a la Seguretat Social, i per tant poder fer que tots els diners que es moguin quedin en el marc del moviment i no vagin a l'Estat ni vagin en cap organisme que formi part del poder. Aquesta és una opció que ara hi ha molta gent que està fent servir, més d'un centenar de projectes formen part dels projectes que facturen amb la cooperativa integral, i per tant doncs és una opció que està funcionant i a molta gent li és útil. Al final, per tant, una sèrie d'eines, com bueno, algunes d'elles, les que estic explicant, surten en aquest manual de solvència econòmica, com també una qüestió que no té tant a veure amb la banca, però que té a veure al final amb el poder, que és la insubmissió fiscal, i que ara s'està promovent també perquè és l'època de la declaració de renta i es pot fer insubmissió fiscal per finançar projectes també autogestionats. D'això trobareu informació aquí també. Doncs totes aquestes opcions el que van és a protegir la nostra realitat individual, que només en tenim una, és a dir, nosaltres com a persones naixem, morim, però només morim una vegada en principi, no? I per tant com a tals doncs ens hem de protegir, perquè tot el que siguin multes, etc., si estem dins del sistema les hem de pagar. Per tant, tot el que sigui nosaltres estar fora del sistema i no poder, no, que no haguem de pagar les multes, etc., doncs ens protegeix. I per tant, la millor forma que tenim de relacionar-nos amb el sistema és a través d'entitats jurídiques, i nosaltres promovem que sigui a través de cooperatives. Cooperatives per relacionar-nos amb la banca, per relacionar-nos amb el treball, per relacionar-nos amb la legalitat, de manera que a les persones individuals no se'ns pugui tacar, perquè si al final es fiquen moltes multes en una cooperativa, tanquem aquella cooperativa i en muntem una altra, i no ens poden atacar des d'aquest punt de vista, no? Per tant, a l'hora de treballar les alternatives a la banca i a l'Estat, doncs l'organització d'aquesta manera, al marge del sistema i en cooperatives, doncs és una via vàlida que podeu conèixer i que podeu practicar si teniu interès. Si el manual se puede descargar de internet o... No, porque no creo que lo va a desear todo el mundo. Sí, el manual de solvencia económica es pot descarregar de la web derechoderebelión.net, i allà es pot baixar, i també es pot accedir a la informació específica d'insubmissió fiscal que s'està treballant ara, i bueno, ara està només la versió en castellà i s'està fent la versió en català.